l'Associació de Mestresses de Casa d'Alcanar, amb el suport de les regidories de Cultura i Turisme, vam engegar el Mercat Ibèric per recrear el nostre passat hivern i estem molt orgullosos d'arribar a la 20a edició. En aquest mateix espírit, este cap de setmana, els carrers del nucli antic d'Alcanar se tornen a omplir de vida. Aquest any trobareu moltes activitats i tallers per a tots els públics, a banda de les paradetes de productes artesanals. En este 20è aniversari volem donar les gràcies, a més, a totes les persones que cada any han fet possible el Mercat Ibèric, als canareus, a la gent que ha vingut de fora i que li han dedicat molt de temps i energia. També volem agrair la col·laboració de l'Ajuntament d'Alcanar per haver apostat un dia per aquella iniciativa que avui complís 20 anys i per molts anys. El passat dissabte, al migdia i a la mateixa plaça del Mirador d'Alcanar, es va fer la inauguració del Mercat Ibèric de Sant Miquel. En esta segona dècada cal ressaltar la nova ubicació, entre altres artèries, del carrer del Montsià i també l'àrea pròxima al Camí Ample i la plaça de la Bassa. I és que, tal com diu la saluda de la presidenta de l'Associació Mestres de Casa d'Alcanar, un dia fa 20 anys l'Associació de Mestres de Casa d'Alcanar, amb el suport de les regidories de Cultura i Turisme, van engegar el Mercat Ibèric perquè pensàvem que recrear el nostre passat més remot era una bona manera d'homenatjar aquells associats que formen part dels nostres gens i que van assolir de formes de vida molt desenvolupades. Per tant, en el mateix espírit, durant este passat cap de setmana, els carrers del nucli antic d'Alcanar es van tornar a omplir de vida, a més de demostracions d'arts d'oficis antics i de les paradetes, on fins i tot hi havia campament de vida ibèrica, taller d'elaboració d'aliments, sempre bons, actes culturals, així com un grapat d'activitats infantils. Ràdio Llacuna i TVU, tot just, vam estar, com dia abans, a la mateixa plaça del Mirador, un autèntic mirall del municipi d'Alcanar. Bueno, la veritat és que estem molt satisfets, eh? Ja portem 20 edicions, 20 anys vol dir que és una tradició molt arrelada, eh? I com deia Maribel, això van començar les mestresses fa 20 anys, i jo recordo que devia ser la tercera o quarta edició que va néixer com a un mercat medieval, eh? I recordo que un dia ens vam sentar a la taula i vam pensar que podia ser una bona idea, eh? Ja que teníem pues, un patrimoni important en referència als ibers, apartar-nos una mica del que era medieval i fer èmfasi en els ibers. No? I va ser així com van començar i van fer este gir, i van començar a dir Mercat Ibers. No? I ara, aquest any, en motiu d'esta 20a edició, pues, també el que han fet ha sigut pecar-li una altra espenteta, un altre salt qualitatiu, i penso que tot l'element iber ha quedat molt més reforçat, no? En aspectes, pues, ja dic, sobretot de tallers, de pràctiques, de xerrades, etc. I penso que té molt més contingut iber que els anys anteriors, en el qual, pues, se tracta d'això. No? A poc a poc anar fent i, bueno, i aprofitar estos dos dies per fer aquesta immersió en la nostra història, que per l'altra banda sempre ha hagut una vinculació emocional molt important entre Alcanar, entre la població d'Alcanar sobretot el jaciment de la Moleta. Nosaltres vam apostar per canviar la ubicació del lloc, perquè la veritat és que l'accés allí era molt difícil, nens en cotxets no podien anar, gent en cadira de rodes tampoc, a part les parades ens quedaven molt disperses, una aquí, l'altra allà, i llavors vam parlar en la regidoria de Cultura, en l'Ajuntament, i bueno, vam decidir entre tots que el lloc més ideal seria este d'aquí. Estem a prop del jaciment. Sí, sí, i a part hi ha una vista preciosa. Sí, sí, i mira, i va ser això, vam decidir canviar el lloc i la veritat és que em sembla que ens ha quedat bastant bé, em sembla. Hasta que no s'acaba la fira no podem opinar com ha anat, però d'entrada sembla que va bastant bé. Bueno, avui, com a part del Consell Comarcal també, no, com a representant del Consorci del Museu de les Terres de l'Ebre, perquè hem estat col·laborant conjuntament des de l'Ajuntament, des d'Alcanar, amb la gent del Consorci, que han apostat també per aquest cap de setmana dedicat al nostre patrimoni, al món iber, en aquesta, en este reinventar, no, este mercat, per donar a conèixer, pues, a tothom el que tenim i, bueno, i sentir-nos orgullosos dels nostres avantpassats, no?, i de les nostres arrels. És per això que hem col·laborat conjuntament des del Consorci, evidentment amb l'ajut de les mestresses de casa
que tots els anys aposten per este cap de setmana i des de l'Ajuntament d'Alcanar. Invita a tothom que este cap de setmana 24 i 25 vingui a Alcanar a veure tot lo que, totes les activitats i tot això que hem estat preparant tan intensament durant molt de temps, i esperem que agradi a tothom.